Hola, molt bona vesprada. Des de Magazine a Telesafor i avui anem a parlar del sector d'hostaleria. Ja sabem que durant aquestes fases de la desescalada van canviant les condicions, les normes amb les quals funcionen bars, restaurants, espais, locals que ocupen una part important de la nostra activitat econòmica i més si tenim en compte que estem en una de les principals destinacions turístiques de tot l'estat espanyol. La veritat és que durant aquests dies no han passat massa bé. Primera, per aquests canvis que anaven adaptant-se a aquesta nova realitat, a la nova informació en l'estat d'alarma. I també per totes les línies d'ajudes i d'iniciatives oficials per a donar suport a aquest sector de professionals de l'hostaleria. Així a la nostra comarca comptem amb Destisafor, que és l'Associació Comarcal d'Hostaleria i Turisme, i nosaltres volem parlar amb el seu president per a conèixer com estan els ànims, ja que estem a les portes de la fase 3 i de cara a aquesta nova realitat, i sobretot de la campanya turística forta de juliol i agost. President de Destisafor, José Manuel Navarro, bona vesprada. Un plaer, bona vesprada. Bueno, dèiem, bueno, abans de res, la pregunta seria, en estos moments de la fase 2, com estan els ànims del sector d'hostaleria? Bueno, pues, per lo que pareix, a mesura que anem entrant en contacte amb la gent, entrant en contacte amb la faena, pues anem perdent eixa por, anem perdent eixa inquietud que teníem per saber com anava a transcorrer la nostra feina i el nostre sector, i pareix que a poc, pues bueno, anem, com bé has dit, a moldar-nos a aquesta nova realitat i el sector, pues a poc va arrencant i la gent, la veritat és que està responent. Ara s'han obert les portes, ja fa uns dies que s'han obert les portes de bars, restaurants, amb limitacions, evidentment, que es reduiran en la fase 3, que estem ja a les portes. Però els inicis, anem a ese 14 de març, va ser molt dur, ese moment de tancar les portes, baixar la finestra i no saber el que anava a passar. Pues jo recordo molt bé aquest dia, la veritat, perquè el dia d'abans, parlant de la meva dona en casa, després de tornar a treballar, vam dir, això pinta mal, no? I puc dir que no sé per què, però nosaltres, el meu negoci, el meu restaurant, vam ser els primers, no? Els que vam dir, així tenim que tancar i anem a veure un parell de setmanes què passa, no? Molta gent entendia que no exagerat, que això no anava, però bueno, per lo que hem vist, ha sigut molt més de lo que nosaltres es pensàvem. I bueno, i mos va pegar una bofeta de realitat i que bueno, hasta el dia d'avui no sabem què ha passat, què no ha passat, què és això, i bueno, el temps dirà on estem i on anem. Clar, i mentrestant, eren moments d'incertesa i els mitjans de comunicació es feien ressò de la preocupació perquè molts professionals del sector d'hostaleria i també d'altres àmbits professionals no sabien, sincerament, a suportar aquesta situació de porta tancada, gastos que anaven sumant-se. N'hi ha gent, i eren moltes reunions, moltes atencions des del Destisafor als companys, no, de feina. Sí, nosaltres des del primer moment vam dir que això anava pa llarg i que teníem que ficar-nos les piles. Van crear un gabinet de crisi dins de la nostra junta directiva, que he de dir que va ser la decisió més important i més acertada que vam prendre des de la junta directiva de Destisafor. Vam ser pues, tres o quatre empresaris, més la gent del despatx, que van crear un grup reduït que era la que anava a prendre les decisions i anava a estar en contacte amb l'Ajuntament perquè sabien que anava a ser molt important treballar conjuntament amb l'Ajuntament. I bueno, i des del primer moment, pues, informant a l'associat, traduint-los el BOE, tot el que hi sia, perquè la veritat és que hi és el BOE i és molt difícil interpretar-te i llegir-te tot. Pues, nosaltres fem la feina i sobretot donar suport i informar a l'associat i a l'empresari perquè, clar, no sabíem on anàvem i tots, com bé has dit tu, els gastos estaven ahí, no sabíem quan anàvem a obrir, com anàvem a obrir, si això anava a portar-nos a la ruïna i a llevar-nos tot el que havíem treballat durant molts anys. Entonces, han sigut moments molt durs i bueno, he de dir que també hem recibit moltes felicitacions dels associats per la feina que hem fet.
durant aquest temps. Perquè, clar, ara anirem a això. Suposo que ha sigut ara més evident que mai l'interès i la necessitat d'estar associats, no? D'estar units. Però abans, perquè estem parlant del sector d'hostaleria autònoms. Això complica encara més aquesta preocupació perquè els autònoms han posat el crit en el cel que no se sentien recolzats per l'administració pública, les administracions públiques. Jo penso que això ens ha vingut a tots de nou, de colp, parlant a altres esferes, el govern pues, no han sabut reaccionar, han reaccionat tard i tot això pues, n'han derivat a més xicotetes escales pues, a anar reaccionant a mesura que anàvem un poquet acostumats a això. Ajudes als autònoms, pues, jo personalment no he rebut ninguna. Com a empresari no he rebut ninguna ajuda, l'únic que he rebut és per part del banc de pues, ajudar-nos en les hipoteques, a passar-me-les, per part de les... el paro, diguem, dels autònoms, pues, sí que l'hem rebut, però poquet més. Ajudes de moment ni a nivell nacional, ni a nivell provincial, ni a nivell estatal, els empresaris, alguns he sentit que ara comencen a rebre alguna ajuda de la Generalitat, però bueno, la veritat és que ahir l'empresari ha tingut que lidiar pràcticament a soles. I com es fa en aquesta situació per a mantenir les portes obertes o tornar-les a obrir en actitud, normalitat i ànims? Pues bueno, això és el que diu que la sang de l'autònomo la portem dins, no? I en aquestes situacions pues, tenim que fer-nos forts, tenim que estar units entre tots, ajudar-nos uns als altres, i dir que assisten, que n'hi ha que estar a les dures i a les madures, i bueno, i... la veritat és que això no ha anat a més, no ha anat a pitjor, han sigut dos o tres mesos que molts no sé si podrem eixir, si podrem continuar, n'hi haurà gent que es quedarà pel camí, però si això haurà sigut més llarg, que haurà sigut molt dur per a tots. I bueno, pues ara esperar, han eixit des de l'Ajuntament de Gandia, estan eixint ajudes, a veure si arriben realment les ajudes locals, perquè ja estem veient que a nivell nacional ni a nivell de Comunitat Valenciana no està arribant pràcticament res, pues a veure si les locals ens arriben als empresaris, perquè ahorros ja ens queden molt pocs, la veritat. Bueno, confiem que sí, perquè que es nota d'alguna manera que és l'administració més pròxima i la que atén més ràpid a aquell que ho necessita. Estem en la fase 2. Esteu desitjant, com agua de mayo, la fase 3? Pues és que la veritat és que passem de fase i tu en la feina, pues sí, te dones compte que vas ficant un poc més de taules, vas agarrant un poc més d'espai, però bueno, això, les fases les marca la gent. La gent que vega que ja no n'hi ha infectats, que vega que la nova normalitat pues, és la que tenim que viure, que vaig a perdre la por, que vaig a consumint en els locals, que vaig a altres comerços, als restaurants, i això per a mi les fases les marca la gent. La gent que diu, bueno, això ara ja podem deixar un poquet la por de costat i viure, que som valencians i som gent que ens agrada viure al carrer i ens agrada estar en contacte amb la gent. Sí que és de veure que ara el contacte pues, l'hem perdut, saludar-nos com sempre estem acostumats, donar-nos les besades, donar-nos la mà, però bueno, això no lleva que visguem el carrer i visguem la ciutat, que és que estem obligats a fer-ho. S'entén, quan parlàvem tots que estàvem esperant que s'obrin les terrasses, perquè som gent que està viu al carrer, gent que ens agrada, no?, estar a l'aire lliure, n'hi havia molta gana de terrassa. Sí. De fet, el primer dia jo em vaig assustar moltíssim, em vaig cagar els pantalons i parlant amb la gent de l'Ajuntament i parlant amb la policia, què passa si la gent, perquè aquest dilluns va eixir tot el món al carrer, als locals, no guardaven les distàncies, però bueno, va ser un poquet la imatge de lo que volia la gent, volia eixir de casa ja i volia viure el carrer. Poc a poc, dia tras dia, pues, aquesta nova normalitat ja pues, l'han atès i estan fent, ja el primer dia de com vam començar, avui dia ha canviat tot, però aquest dia es va notar molt que la gent tenia ganes d'eixir al carrer. Sabeu que les terrasses han estat en el punt de mira de molta gent per allò de l'incompliment en general de les mesures de seguretat, les mesures d'higiene. Des de l'Ajuntament, quan es va permetir obrir pues, en unes normes, en unes limitacions a la terrassa, es va dir que es farien unes inspeccions.
com es valora esos incompliments que taquen el bon comportament de la majoria? En aquest aspecte, com bé he dit jo sempre des que vaig entrar com a president i des de la meva junta directiva, el primer que hem dit és que nosaltres el que volem és complir les ordenances, complir la normativa, estar legal en tots els puestos, i per això hem lluitat perquè aquestes ordenances i perquè aquestes legalitats siguin acordes a la ciutat on vivim. La gent és, en Gandia, una ciutat turística com la que tenim, és precís que visca al carrer, és precís que vulguin estar en la terrassa, que no vulguin estar dins dels locals. Entonces, la ciutat té que amoldar-se a aquestes demandes que tenim. Sí que és de veres que n'hi ha molta gent, igual que en tots els sectors. En el sector de l'hostaleria n'hi ha molta gent que es pensa que és més listo que els demés, que pot fer el que vulga, i entonces pues, es salten les normatives, no? Un poquet a la torera. Però bueno, aquesta gent, igual que en te repetís que en tots els sectors n'hi ha que pues, impedir-li-ho i anar a per ell, i si cal denunciar, pues, bueno, no quedarà un altre que denunciar. Però nosaltres, com a sector hosteler, el que volem és complir les normatives, però que les normatives estiguen acordes a la ciutat en la turística en la que estem vivint, per supost. I aquestes normes que heu de complir, bars i restaurants, ara en la fase 3 també canvien. Ha suposat, han estat complicades adaptar el local perquè tu ets president de Safor, però també gestiones el teu propi restaurant. Heu tingut que adaptar el local. Això ha sigut complicat? Ha suposat una forta inversió? Inversió ha suposat, la veritat és que menys de la que pensàvem en un moment, perquè quan va eixir tot el tema este de mampares, d'adaptar... Això, el principal mesures que hem que prendre són distància social i després mascaretes i la higiene. Aquestes són les mesures més importants, tant en la vida quotidiana com en els restaurants. Ara, el que sí que econòmicament pues sí que notem que al tindre menys taules, baixa la facturació, això és una cadena. Baixa la mà d'obra, contrates menys gent, puja l'atur... jo espero que a poc a poc vagin donant-nos més ocupació per a arribar a la facturació. No sé si arribarem a la facturació d'altres anys, igual tindrem que esperar, però per lo menos pues això, poder contratar a gent, hi ha treballadors que estan esperant a veure si esta temporada anem a contratar-los, no anem a contratar-los, nosaltres com a empresaris no sabem què és el que va vindre, esperem que, pues, no com altres anys, però que s'arrimi el més possible a lo que estem acostumats. Que recupere, ja hi anava, aquesta temporada forta, juliol i agost, estem en Gandia, una destinació turística dels més importants de l'estat espanyol, ja no només de la costa mediterrània. El sector de l'hostaleria està preparat en Gandia, en la comarca, està preparat per aquesta possible arribada ja més massiva de turistes complint aquestes normes de seguretat i d'higiene? Sí, nosaltres des de l'associació el primer que vam fer estem formant a l'empresari, estem diguent-los què tenen que fer i estem ensenyant-los a com tenen que fer-ho. Perquè això de sellos anti-Covid que van eixir i tal, això és un poquet pues, una publicitat enganyosa. Nosaltres el que estem creant és un certificat que certifiquem que les empreses que tenen aquest certificat van a complir en les mesures higièniques i les mesures que ens marquen des de l'Estat per a poder rebre al turista, per a poder rebre al ciutadà de Gandia. Entonces, des de l'associació estem creant un certificat per a l'empresari que quan tu vagis al restaurant o vagis a la cafeteria o a la xeraderia, vegues aquest certificat i tu sabràs que aquest empresari complís les normes que ens recomanen. Això hem pensat nosaltres que és la millor solució per a donar tranquil·litat i per a donar confiança a l'usuari, al turista que vinguin als nostres restaurants. Confiança, tu ho has dit, José Manuel. I el que comentàvem al principi d'esta xerrada, tal vegada ara s'ha posat en evidència més que mai la importància de l'associacionisme, d'estar units, no? Jo ho dic moltes vegades, quan parlen gent de l'Ajuntament o quan parla la meva junta directiva, a mi el que més malícia em dona és la lluita que jo com a president, la gran lluita que faig per els nostres drets, per els nostres interessos com a sector, i n'hi ha molta gent que diu que l'associacionisme no val per res, que ells com a si mateix es poden valdre, però després s'aprofiten de tota aquesta feina que fem nosaltres com a associació i jo com a president.
Quan més units estem, més aconseguirem major poder tindrà el sector i més cas ens faran quan anem a parlar o a negociar coses en l'Ajuntament o en Generalitat. Perfecte. Bueno, per cert, coincidint amb Fitur, es va presentar aquesta aplicació de mòbil, Gandia Tasti, una guia completíssima, però suposo que això ha paralitzat. Hem tingut que deixar tota la feina que estàvem fent de costat i centrar-nos en com vam estar parlant, ajudar a l'empresari i buscar les mesures i dedicar-nos al 100% a aquest virus i a això que ens ha vingut. Una de les coses que hem deixat de costat ha sigut lo de esta app, que la tenim pràcticament finalitzada. La tenim per a Android, ja està feta, falta rematar per a iOS, però bueno, això té que ser, això és una tasca que portem més d'un any fent, la vam anunciar en Fitur, anàvem a presentar-la poquet després de tot això i bueno, si no ara en estiu, perquè estem tots molt liats de faena, esperem, i en plena campanya, això antes de que acabi l'any es té que presentar, perquè és una ferramenta, penso que pràcticament única a nivell nacional. Bon dia, poquet a poquet, paso a paso, i darrere de l'1, el 2. I ara s'ha de gestionar i posar ordre en aquestes portes que estem de la fase 3 i de cara ja a aquesta nova realitat. Hi ha por davant d'aquesta nova realitat o s'adaptareu sí o sí? Hi ha por. L'empresari està un poquet... Pensem que portem molt de temps sense treballar, sense facturar. Ara estem obrint les portes i no és el que estem acostumats. La gent li costa entrar als negocis. Estem prenent decisions a nivell local, com la peatonalització dels carrers, que la gent s'assusta molt. El pas dels cotxes, sobretot a mi i Pedro, el centre històric, també estàvem parlant l'altre dia, i així en primera línia hi ha molts empresaris que són reacis a aquests canvis. Però bueno, si no és este any, l'any que ve o l'altre, tenia que passar. A nivell europeu estem marcant-nos uns passos que tenim que complir i això de peatonalitzar les carrers és donar seguretat al ciutadà, donar seguretat al turista i a l'empresari, al meu sector, pues bueno, des de l'Estat ens va marcar que tot el que li llevem al peató en les voreres, ficant taules i caires, li ho tenim que donar en les carreteres. Sí. I entonces l'única manera és peatonalitzar o pues, no traure més taules i més caires al carrer. José Manuel Navarro, com a president de Destinsafor, Associació Comarcal d'Hostaleria i Turisme, moltes gràcies per atendre'ns. Anirem parlant per veure com esteu adaptant-nos i avançant en aquesta nova realitat. Moltes gràcies. Gràcies i, bueno, i el ciutadà de Gandia que consumisca en els nostres locals, que consumisca en els nostres negocis i que tenim que ajudar-nos avui en dia entre tots. Hi ha professionalitat en el sector. Sí, per supost, un plaer. Gràcies. Ja veu, és un poc la valoració que volíem fer de com està el sector d'hostaleria aquí en la nostra comarca, en Gandia, que així tenim... Som una de les principals destinacions turístiques de tot l'estat espanyol i així el sector d'hostaleria de forma professional i segura treballa per a augmentar la confiança al seu client que torni als locals perquè són locals segurs. Posem el punt i seguit perquè ahir es va celebrar assemblea extraordinària del Club de Futbol Gandia. Es poden imaginar quin era l'objectiu, i és l'aprovació per part dels socis, dels membres del club, d'aquesta fusió de diferents entitats. I allí ha estat el nostre company Marc Oliva. Com podeu observar, estem front a la porta dels salons de foment de Gandia, i és que avui pot ser un dia històric per al futbol de la ciutat. Com saben, avui es fa l'assemblea del Club de Futbol Gandia, on, entre altres coses, li preguntaran a tots els socis si estan d'acord o no ho estan en la fusió, i com resa literalment el comunicat, en la fusió entre clubs de la ciutat, ja saben, Club de Futbol Gandia, Unió Esportiva Gandia i Club de Futbol Base Gandia. I dins dels salons de foment, en uns minutets, comença tot el que pot ser l'inici d'una gran història, d'un gran projecte de futbol, així, a la nostra ciutat. Anem! Thank you.
del Club de Futbol Bàsquet Gandia i el Club de Futbol Gandia. Seguim amb Jesús Sendra, president de l'entitat, que continuarà seguint-ho encara que hagin entrat els nous directius. Bueno, enhorabona, perquè l'assemblea ha sigut molt emotiva i demostra molt, no?, cap a on va dirigit aquest Club de Futbol Gandia. La veritat és que sí, la veritat és que ha sigut una assemblea molt correcta, molt bonica, que tot el món ha col·laborat preguntant, s'ha informat de tot i pense que ha anat molt bé i que el moment que està vivint ara el Club de Futbol Gandia és un moment molt positiu i molt important de cara a la temporada pròxima i de cara als pròxims anys. Bueno, fusió aprovada per unanimitat. Jo m'imagino que és un poc el que tots esperàvem que passara, però s'ha confirmat, és una alegria més també. Efectivament, lo bonico és que després d'haver explicat totes les coses bé, pues totes les votacions han sigut per majoria absoluta i total, i és molt bonico la bona disposició de tota la gent que els ha aparegut a tots bé que farem aquestes fusions en la U Esportiva Gandia i en el Club de Futbol Bàsquet Gandia. Dia històric, podríem dir que ha sigut, no? Sí, dia històric, perquè a partir d'avui comença una nova etapa, ja demà elevarem a la Federació Valenciana totes les documentacions, ja anirem caminant i preparant tot el tema dels equipers de l'escola, està treballant-se, com sabeu molt bé, en els fitxatges del primer equip, i la veritat és que comença un camí molt positiu i molt il·lusionant, i els objectius i la idea és molt positiva i molt bona. Jesús, tu ho has dit. Hem dit a Jordi Parisi, hem dit a Les Cortell, quin nom podem rascar més? Va, doneu-nos una exclusiva, per favor. Jo la veritat és que no estic molt en aquestes conversacions, això ho porto més Libero i Roberto, però tinc entès que el del famós defensa central ja està fet també. El del defensa central també està fet, i és un defensa central que és un referent que s'enix per dalt de tots en la categoria de preferent. I la veritat és que, a més, és que està generant el Gandia una gran inquietud i il·lusió positiva, perquè molta gent està cridant-nos que al veure que n'hi ha un projecte en uns jugadors referents, tots volen jugar ara en el Club de Futbol Gandia. Tinc hasta un WhatsApp d'un jugador, no sé si de Mèxic o d'Estats Units, que vol jugar en el Gandia. Vol dir que la gent veu que n'hi ha un projecte il·lusionant i a tot el món li fa molta il·lusió, valga la redundància, jugar en el Club de Futbol Gandia. I potser tindrem quasi hasta overbooking, però bueno, per això mal que siga, perquè podrem seleccionar i fer un equip el més competitiu i el més potent possible. Bueno, pues Jesús Sendra, president del Club de Futbol Gandia, enhorabona, perquè això que ve pinta molt, molt, molt bé. Molt bé, pues moltes gràcies a vosaltres. Vinga. I amb un dels que volíem parlar i no podíem dir que no, era amb Roberto Amarilla, que a més avui també s'ha conegut que serà vicepresident esportiu, a més de portar, bueno, gran part de la cantera. Ell és, bueno, un dels artífecs de que el Club de Futbol Gandia estiga este any ja, o esta pròxima temporada, en regional preferent. Enhorabona, Roberto. Hola, buenas tardes, muchas gracias. Pero esto, sabéis que es un equipo de fútbol que compone de 20-22 jugadores y difícil decir yo he sido el culpable, no. O sea que hay que darle méritos a todo el mundo, cada uno de los compañeros ha hecho su faena, su trabajo. Como equipo hemos funcionado pues de 10 y la demostra, creo que la temporada lo ha demostrado claramente, hemos sido muy superior. Lástima que se haya acabado así, ¿no?, y no haberlo celebrado dentro del campo. Pero bueno, la situación es la que hay y hay que aceptarlo. Y nada, ya preparando un poco la temporada que viene, porque al final esto en un plis-plas empieza la siguiente temporada y nada, hay muchas cosas por ir cerrando y claro, no podemos dejar nada sin cerrarlo, ¿no? Así decirlo. Y bueno, así estamos.
Bueno, Roberto, tú eres una de las personas que se encargará precisamente de que todos los niños estén en condiciones, de que cada categoría, incluso cada año, sea mejor. Vas a llevar un poquito también la base esta nueva temporada. Es un trabajo muy complicado, muy difícil, con muchísimas cosas que hacer, y a eso le sumaremos además que también estarás un poquito ahí en la dirección deportiva. ¿Cómo lo vas a hacer todo, tío? Bueno, al final la gana, la ilusión, ¿no? De que esto salga bien, de que el pueblo, la ciudad disfrute del fútbol, que los niños tengan sus oportunidades, su forma de crecer, pues yo creo que uno saca fuerza, energía de donde no hay. Y obviamente iremos viendo. Sí que es verdad que me toca un papel muy importante, porque al final los niños necesitan mucha atención y hay que estar encima de los entrenadores, hay que estar encima de los niños, y luego, claro, luego lo siguiente es estar en el primer equipo, que tampoco se puede dejar en el aire nada. Entonces sí que es verdad que hay mucha faena, pero bueno, ahora mismo, gracias a Dios, se puede ir compaginando cosas, cerrando cosas, pero somos un grupo amplio. Yo creo que iremos compaginando un poco. Para eso tengo compañeros muy válidos que en un principio, cuando me tengan que echar una mano, yo creo que no va a haber ningún problema. Y nada, yo creo que todo es porque esto salga bien, que esto vaya bien, que el proyecto sea sólido. Y que nada, o sea, que confíe en nosotros la gente, y eso es lo que vale. Al final se ha conseguido algo histórico, ¿no? Decir, unificar los clubes. Obviamente, tanto la UE como el Base han aportado muchísimo para que esto se diera, porque si uno no quiere, estamos complicados, ¿no? Entonces, precisamente por eso te quería preguntar, con esta fusión, la cantera se convierte en una de las mejores canteras de toda la Comunidad Valenciana. Eso es presión añadida, me imagino, para ti también. Sí, a ver, a mí, por ejemplo, los retos me gustan. Personalmente me gustan porque al final, con tantos niños, es que te da para todo, ¿no? Y el objetivo nuestro es ser lo que es fuera de Valencia, lo que es la ciudad de Valencia fuera, ser el mejor. Que es un reto muy importante para mí y para nosotros. A mí me gustan los retos, y estos son un reto difícil porque hay que competir en el campo, y yo creo que la competencia sana, pues, da gusto. Y afrontar ese reto es interesante, y que no tenemos que hacerlo el año que viene. O sea, que tenemos años por delante para conseguirlo, y yo creo que lo intentaremos. Ya para terminar, has sido uno de los mejores centrales de Primera Regional. Has sido muy fuerte dentro del campo. Te vamos a ver de corto esta temporada. Yo creo que todo el mundo en la asamblea se ha visto que quiere verte de corto todavía. A ver, líbero... Me estás metiendo presión por todos lados. Y bueno, sí, yo creo que este año aún me siento con fuerza para seguir dando guerra, entre comillas, ¿no? A los delanteros. Al final es un poco de todo, no simplemente es el hecho de estar ahí, sino también aportar la experiencia, ¿no? De haber estado muchos años jugando al fútbol. Y bueno, no, ¿por qué no? Por colaborar, por mi aporte, mi granito de arena, ¿no? al proyecto. Y siempre y cuando que me vea yo físicamente bien, está a la altura de la competición, siempre estaré a disposición del club. Y bueno, o sea, que este año seguro, o sea, que imagínate lo que le he dicho a Líbero, le digo, tengo unas ganas, tío, que empiece esto. O sea, estoy más ilusionado que muchos de los jugadores, ¿sabes? Y con casi 40 años, pero bueno, este año sí, me seguiréis viendo aún en el campo, y ojalá... vaya todo bien, algo parecido como este año. No creo que sea tan fácil, pero bueno, yo creo que nos va a costar mucho, pero intentaremos, pelearemos por conseguir el objetivo. Perfecto, pues bueno, Roberto Amarilla, bueno, ya lo conoce todo el mundo, mil gracias por atendernos también. Nada, a vosotros cuando queráis, y nada, encantado de estar aquí, y estamos en las órdenes.
queda el líbero, Parri. No podíem acabar esta assemblea sense parlar amb el cap visible d'este nou projecte del Club de Futbol Gandia. Bueno, líbero, en primer lloc, enhorabona, enhorabuena, porque bueno, la asamblea ha salido muy bien, todo se ha votado por unanimidad, las fusiones con todos los clubes, yo creo que día histórico para el Club de Fútbol Gandía. Muchas gracias. Sí, día histórico, lo veníamos hablando y con muchas ganas de que llegara este día para que se materializara pues, todo el trabajo que se ha venido haciendo. Creo que lo que se consigue es muy bonito y muy beneficioso para el futuro del club y de la ciudad. En lo deportivo y en lo institucional y bueno, a partir de ahora pues con más ilusión que cabe que antes y con todas las ganas del mundo de seguir trabajando por este club para hacerlo más grande de lo que es, ¿no? Y llevar ese camino, disfrutar cada semana y si Dios quiere pues estar en un tiempo cercano pues más arriba. Bueno, para los que pensasen que bueno, que no creías en este proyecto o que a lo mejor podía ser... bueno, te hemos visto emocionado desde el principio de la asamblea, más sobre todo al final cuando has dicho estas palabras. Yo creo que quien vea a Líbero hablar sobre el proyecto y no crea en él es que no tiene corazón. Pues sí, me he emocionado. Ahí tengo al presidente que a veces hemos hablado de esto, ¿no? Y uno se emociona y quiere controlar, ¿no? Cosas, sobre todo cuando está en público, pero al final el sentimiento te puede y lo único que te puedo decir y trasladar a toda la gente es que es de verdad, ¿no? Que es desde el cariño, desde la ilusión que uno tiene y pone en todo este proyecto para poder hacerlo bien y bueno, que la gente confíe, ¿no? La verdad que el equipo humano que se integra en la junta directiva que hay es excepcional. No es porque sea un equipo de trabajo que traigo yo, sino porque bueno, se ha demostrado, ¿no? Y es así. Los frutos en este poco tiempo que se lleva desde que hemos entrado nosotros, pues ahí están. Y lo que te decía, a partir de ahora todos estamos súper ilusionados junto con el presidente y la junta directiva para hacer todo lo mejor, que nadie tenga duda de que le vamos a poner todo para hacer las cosas bien, desde la humildad, de compasión y bueno, agradecer a toda la gente y hacer un llamamiento también para que, igual que se ha demostrado aquí hoy también, en la ciudad y instituciones, empresas, pues se sumen a este proyecto que creo que vale la pena. Has conseguido lo que se han intentado en diversas ocasiones y no se ha llegado a fructificar. Ahora sí se ha conseguido, gracias en gran parte al trabajo que dices de toda la directiva que había anterior, pero sobre todo también a vuestra llegada. Yo creo que esa visión exterior también de fuera de Gandía, de fuera de los líos que haya podido haber anteriormente, también habrá ayudado también, ¿no? A que las fusiones sean posibles. Pues entiendo que sí, no sé si soy la persona para decirlo así, pero quiero aprovechar también para agradecer tanto a la UE como al base, a la UE con Santi Roca a la cabeza y Agustín, que son las personas que desde un primer momento se han tenido las conversaciones y con Miguel Marzal por parte del base. Y tengo que decir que desde el primer momento, cuando se les plantea la idea, la voluntad de todos ha sido esta siempre. Sé que anteriormente no se ha podido dar, pero bueno, en este momento las circunstancias son otras. Todo es positivo y la voluntad de ellos, ya te digo, como de Santi, como de Agustín, Palau, gente de la Unión Esportiva, del presidente Juanjo Hidalgo, y por parte de Miguel Marzal y toda su junta directiva, la voluntad y el creer en este proyecto y ser conscientes de que era algo muy bueno y han dado el paso también, y desde aquí agradecérselo. Ya para acabar, Líbero, conocemos a Alex Cortei, conocemos a Jordi Aparici, bueno, deducimos que otro de los centrales será Roberto Amarilla, porque ya más o menos nos ha dicho que cree que puede vestirse de corto, pero yo quiero que nos des una exclusiva, dame otro nombre, no, estírate un poquito, anda. Hay un... Bueno, lo voy a anunciar, no sé si me matarán o no, pero bueno, ya que hoy es un día importante, como tú bien has dicho, vamos a firmar, hemos firmado ya a Mayol, central, para acompañar ahí atrás en toda la parte defensiva pues a Robert y al demás equipo. Creo que es un fichaje y un aporte que nos va a sumar muchísimo, que nos va a dar mucho. Y estamos muy contentos, ¿no? De lo que habíamos dicho antes, ¿no? Lo que los jugadores, toda la gente quiere estar y formar parte de este proyecto.
al final también se nos está acumulando ahí diferentes situaciones y hay que priorizar también. Pero bueno, creo que es un gran fichaje, estamos muy contentos de que sea realidad y de que quiera estar con nosotros, ¿no? Creo que es muy importante y bueno, vamos a ver si luego disfrutamos, que es lo que esperamos. Libero Parry, como digo, cabeza visible de este nuevo proyecto del Club de Fútbol Gandía. Mil gracias por atendernos, muchas gracias por este nombre que hemos podido estirar y, como digo, siempre estamos en contacto. Un placer, hasta siempre. Doncs es confirma que avui ha sigut un dia històric per al futbol de la ciutat de Gandia. I és que per unanimitat també a l'assemblea del Club de Futbol Gandia s'han aprovat aquestes dues fusions amb la Unió Esportiva Gandia i amb el Club de Futbol Base Gandia. A més, li hem pogut rascar el nom a Libero Parry, del que serà també junta Roberto Amarilla, un dels centrals que estarà la pròxima temporada defensant la camiseta blanquiblava. Javier Mayol, bueno, molt conegut des del món del futbol, un gran central que donarà seguretat, com ja saben, a aquesta part trasera de la plantilla. Amb això ens despedim amb l'alegria de poder haver viscut aquest dia històric per al futbol de la ciutat en primera persona i poder entregar-li a vostès, bueno, tot el que ha passat a aquesta assemblea del Club de Futbol Gandia. I així posem ja el punt final a les tetes de magazine de Telesafor. Avui ja saben que poden seguir-nos també per la web telesafor.com. Gràcies un dia més per estar ahí, per la seva atenció, la seva confiança, i demà, si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, a Telesafor.